I ja ho heu sentit, de cara, diuen que el desembre ens hem de preparar perquè les restriccions pel que fa a la sequera poden arribar ja amb més força a l'àrea metropolitana, perquè ja hi ha algunes restriccions en marxa, però sembla que podrien doncs, ser més restrictives aquestes restriccions. Dimarts crec que hi ha previst que la Generalitat ho anunciï, però en tot cas sembla que la situació de sequera continua empitjorant i, per tant, sembla evident que s'hauran de prendre més mesures, com per exemple pel que fa a la pressió de l'aigua. Avui en volem parlar amb el que és el director de l'Ens d'Abastament d'Aigües Ter Llobregat, que és l'entitat que porta aigua a ciutats com la nostra, amb el David Vila. Què tal? Bona tarda. Molt bona tarda. Quina és la situació ara mateix? Entenc que molt urgent, molt complicada. Bueno, avui mateix el Servei Meteorològic de Catalunya ha fet una exposició molt extensa de l'episodi de sequera que viu Catalunya. Forma part de l'apunt que es va fer abans d'ahir a govern també en aquest escenari que en diuen de preemergència, l'escenari previ a decretar l'estat d'emergència, i el Servei Meteorològic el que ha fet avui és una radiografia d'aquesta sequera, identificant que portem una sequera de 36 mesos, que és la més intensa que ha viscut el país des de que es tenen registres, i que és la que afecta també a més territori en el conjunt de Catalunya. No? Per tant, estem en una fase de conscienciació a la població de mesures que s'hauran de prendre més restrictives si, com preveuen també els escenaris, continuem sense tenir aquesta pluja tan esperada. Mesures com quines? I mesures que podrien arribar a l'àrea metropolitana, que és on hi ha el volum de gent més important, no? Hi ha una cosa que sí que t'he de dir, que és que si no ho va dir el govern dimarts, jo no us faré cap exclusiva. Però sí que hi ha un document de referència, que és el Pla Especial de Sequera, que aquest Pla Especial de Sequera ja està activat des de fa més de 2 anys, que preveu mesures en cadascun dels escenaris de... cadascun dels escenaris que ens vivim en cada un dels moments. No? Tenim escenaris que van des de la normalitat, prealerta, alerta, excepcionalitat, que és en el que ens trobem ara, i el d'emergència. Per tant, en l'escenari d'excepcionalitat ja es preveuen unes mesures, i en el d'emergència, si ens cenyim en el que diu el Pla Especial de Sequera, defineix unes reduccions dels consums per cadascuna de les activitats agrícoles, de totes les activitats econòmiques. No? Un 80% per a les activitats agrícoles, 50% per a les activitats ramaderes, un 25% per als usos industrials i unes dotacions, litres habitant dia per cadascun d'aquests escenaris. Si ara estem a l'escenari de 230 litres per habitant dia, es veurien reduïts a 200 i a 180. Penseu que els escenaris d'emergència, l'últim escenari, preveu emergència 1, 2 i 3, fins a 3 nivells. I tot això ho condiciona l'estat dels embassaments, la quantitat d'aigua que tenim acumulada en els embassaments. L'emergència es decreta a partir del 16% d'ompliment d'aquests embassaments. Estem al 18%, per tant, el que fa la Generalitat en aquest cas és intentar anticipar mesures d'estalvi per continuar prenent mesures com més tard millor. Per això es parla de preemergència. Correcte, perquè l'escenari d'emergència hauria de ser quan els nivells dels embassaments arribessin a aquest 16%. Que és molt probable que hi arribem. Si no plou, segur. Si no plou, segur. I en, clar, mesures de preemergència no sabem quines són. És a dir, vostè explica les que estan, diguem, sobre paper, sí, quan es declara l'estat d'emergència. Però de preemergència no sabem. Podrien ser mesures per intentar evitar l'estat d'emergència, entenc. Són les mateixes que tenim ara, però a vegades tenim la sensació que la ciutadania encara no és prou conscient de la situació complexa en la que ens trobem. No en som prou conscients perquè quan hem obert l'aixeta durant aquests 36 mesos de sequera sempre hem tingut aigua, a excepció de municipis, uns quants municipis de Catalunya, que s'han hagut de subministrar amb vehicles cisterna. Però la gran majoria de la població no passa. I en el sistema Ter Llobregat, que és on s'acumula la densitat més elevada de la població, més de 6 milions de persones, doncs és el que entraria en fase d'emergència. Per tant, la preemergència és un nivell de sensibilització a la població. La gent ha fet els deures. Quan estem parlant dels consums que tenim a les llars, estem sobre els 100 litres habitant dia. Fins i tot en alguns casos han aconseguit superar aquesta barrera als 100 i arribar als 98, 95,
però aquests 200 litres habitants dia, 230 que ens trobem, s'hi sumen aquelles activitats quotidianes que fem nosaltres a la feina, a les oficines, quan anem al gimnàs, quan anem a les piscines, tot això suma a les dotacions que tenim per habitant. Per tant, és prendre consciència que la nostra actitud no és només allò que fem a casa i que ens reparteix també la factura de l'aigua, sinó en el nostre dia a dia, a la feina i en l'oci també. S'ha parlat de reduir la pressió de l'aigua i em sembla que vostè ha dit públicament que és partidari. Sí. És una de les mesures que s'han posat a prova, però sí que és veritat que no ho fem l'ens d'abastament d'aigües Ter Llobregat. Nosaltres subministrem l'aigua en alta fins als dipòsits en capçalera i a partir d'aquí són els municipis, a través de la gestió directa, a través d'empreses mixtes o les concessionàries, les que fan la gestió del servei fins a l'usuari final. Les proves que s'han fet en la xarxa reduint la pressió, primer, identifiquen un estalvi potencial de fins al 7%. Això depèn de la tipologia de municipi. En municipis amb blocs plurifamiliars amb molta alçada, ens trobaríem que els pisos de... els àtics, diguem-ho així, no arribaria a la pressió d'aigua suficient, per tant, la reducció no pot ser tan gran com en els pobles o ciutats on trobem habitatge més unifamiliar. És a dir, que en funció de quanta gent viu en un edifici, la pressió seria una o altra. Correcte, perquè a més, una de les virtuts de les inversions que han fet les empreses a la xarxa és la sectorització. Per tant, nosaltres podem agafar una ciutat, sectoritzar la xarxa i donar pressions diferents en funció de les necessitats. No deixarem de donar pressió en els espais on, per exemple, pugui haver-hi establiments sanitaris com els hospitals o punts d'hidrants per incendis que necessiten una pressió important per continuar omplint els vehicles de bombers. Però sí que en zones residencials, amb xarxes sectoritzades, poden modular aquestes reduccions de pressions. Vostè m'ha parlat d'uns tants percents de reducció si entrem en estat d'emergència, però sí que és cert que aquesta mesura de reduir la pressió ja s'ha insinuat. Per tant, és molt probable que encara que la Generalitat, suposo que és qui ho ha denunciat, i vostè diu que no m'ho avançarà, però entenc que aquesta seria una de les primeres mesures que es podrien aplicar. No l'aplica el pla d'emergència en tot cas, l'apliquen els operadors en baixa, per tant, són mesures que a data d'avui ja hi ha ajuntaments que estan aplicant i, per tant... És a dir, que depèn dels ajuntaments? En aquest cas, depèn dels ajuntaments, no del pla especial de sequera. I la Generalitat no pot, diguem, per decret, obligar els ajuntaments a reduir aquesta pressió? A data d'avui, la sensibilització dels ajuntaments és tan gran que ho estan adoptant d'ofici. La setmana passada vam tenir l'oportunitat de reunir-nos amb els operadors en alta de tota Catalunya. L'endemà ens reuníem amb Àrea Metropolitana, Federació de Municipis i Associació Catalana de Municipis, que són tots els ens supramunicipals que aglutinen totes les entitats locals, i a través d'aquestes tres entitats doncs, també es treballa col·laborativament per prendre aquest tipus de mesures. Si s'entra en emergència, seria cap al desembre, potser? L'emergència, el mateix protocol estableix, primer, que s'ha de reunir la Comissió Interdepartamental de Sequera. La Comissió Interdepartamental proposa aquesta situació d'emergència que l'ha d'aprovar el govern i s'ha de publicar en el Diari Oficial de la Generalitat. Per tant, això ens dona aquest termini i ha de coincidir també amb els percentatges que dèiem del 16% dels embassaments. I si no plou, és obvi que és possible que s'hi arribi al mes de desembre. Però si ara estem al 18 i escaig, deia vostè, si no plou, és obvi. Podríem finals de novembre, primers de desembre. Que arribem a aquest 16% i, per tant, que s'activa el pla d'emergència. Correcte. Això en l'usuari, la persona que ens està veient des de casa, com li pot afectar? Aquesta reducció de tants percents que m'ha dit vostè en el llistat, això a la pràctica, què vol dir? A la pràctica vol dir que qui té l'impacte més gran és l'agricultura. L'avantatge que tenim aquesta època d'hivern és que l'agricultura no rega. Amb la ramaderia sí que té un impacte molt important perquè abeurar els animals amb un 50% no es pot fer. Per tant, haurem de buscar quines són les mesures que afecten a les ramaderies. La indústria, totes aquelles indústries que hagin aprovat un pla de reducció del seu consum d'aigua durant tot aquest període de sequera i l'hagin presentat a l'Agència Catalana de l'Aigua, si ja han justificat que ja han fet aquesta reducció del 15, 20, 25%, no es veuran afectats. I llavors, a l'usuari domèstic és el que estem intentant que tingui el menor impacte possible. Sí que és veritat que l'aigua potable és la que tenim en els embassaments acumulada, la que obtenim de les plantes dessalinitzadores, i per tant el que segurament tindrà més impacte serà a les activitats fora de les pròpies llars. Per exemple... Omplir piscines. Omplir piscines
És un dels bons exemples. Aquest escenari d'excepcionalitat... Ara tampoc s'ha provat d'omplir piscines, diguem-ne. Ja estava prohibit, sí, però a vegades es fa el manteniment, etc. Llavors, què ens passa amb aquelles piscines que són privades d'ús públic, no? O l'activitat que fan els escolars per aprendre natació. Prohibirem aquestes activitats, no es prohibiran, ens podrem dutxar en els gimnasos o la gent haurà de dutxar-se a casa. No? Són tots aquests matisos, aquestes decisions que s'estan dibuixant per intentar minimitzar l'impacte. També hem d'entendre que hem après coses en el Covid. Per tant, en el Covid, què hem après? Que restringir segons quin tipus d'activitats en població jove doncs té una afectació. Tenen afectacions. Per tant, de l'experiència, no voldria comparar-ho tampoc, però sí que de l'experiència de restringir activitats, alguna experiència, algun coneixement hem adquirit i ens permetrà prendre millors mesures. I mentrestant, a Badalona hi ha aquesta canonada de Canyet, que vostè sabrà, que perd aquests 180.000 litres cada dia, que l'Ajuntament diu que ha fet o que està intentant fer una obra per intentar aprofitar part d'aquesta aigua que es perd. Segons l'alcalde, ja no es perd tanta, es perd el 50%, però sembla que s'ha trobat amb d'altres problemes i no és tan fàcil. I mentrestant, paral·lelament, hi ha aquest projecte que és d'Aigües Ter Llobregat, no?, per intentar arreglar aquesta canonada amb un pressupost força alt, de milions d'euros, fins al 2027, amb obres que podrien començar el 2025. Això es manté així? Intentarem adelantar aquesta obra. Llavors, quin és el problema que ens trobem? Que aquest 180.000 litres, entenc que en aquest escenari de sequera és escandalós. Home, clar, perquè estem... No ens ho podem permetre. Òbviament. En un escenari de no sequera, jo li diria, amb tota la tranquil·litat, i que encara la tinc, que per aquesta canonada hi passen 4.000 litres per segon, 4.000 litres per segon, i en perdem dos. Estem parlant d'uns rendiments excepcionals. El rendiment de la xarxa Ter Llobregat, auditat per la Universitat Politècnica de Catalunya, és del 98,21%. Gestionem 200 hectòmetres cúbics, això equival a una quantitat molt minsa d'aigua que es perd. Si els ajuntaments tinguessin aquests rendiments de la xarxa, del 98%, segurament seríem capaços d'endarrerir tots els escenaris de sequera molt. Llavors, 4.000 litres contra 2, jo li diria que és molt poc. Ara, en escenari de sequera, s'ha d'actuar. Hi ha un projecte que està redactat de fa temps. Sí. Hi ha una actuació que es va fer l'any 2008, que és reconduir aquesta aigua, portar-la en un dipòsit, sí, perquè l'Ajuntament la pogués aprofitar. Aquesta és una inversió que, conjuntament amb l'Ajuntament, va estar parlada. Vam invertir 400.000 euros per fer aquesta conducció i fer aquest dipòsit. I el que ens trobem ara és que, bueno, sembla ser que hi ha alguna fuita més que pot sortir de la mina, que no té per què ser del conducte. Per tant, davant d'aquest escenari, nosaltres, ni que sigui moralment, si m'ho permets dir així, ens veiem amb la necessitat d'accelerar aquesta obra. Ja tenim el projecte redactat, estem en la fase d'expropiació per urgència dels terrenys per on ha de passar aquesta canonada i intentarem adelantar tot el possible aquesta obra. Això què vol dir? La durada de les obres són 24 mesos. Això no ens ho treu ningú, però sí que si podem començar a licitar les obres aquest gener del 2024, no ens esperarem al febrer, ni al març, ni a l'abril. I això és amb el que estem treballant a data d'avui. Licitar les obres del 2024 vol dir començar-les abans, entenc? Sí. Abans del 2025? Sí. Durant el 2024. Excepte. Però no s'atreviria a dir-me si primer semestre o segon semestre. Perquè hi ha un factor que no podem controlar, que és el de la licitació de l'obra pública. Ja. La licitació de l'obra pública ens condiciona la llei de contractes, ens condiciona els terminis de presentació d'ofertes, ens condiciona el fet de que pugui quedar deserta l'obra, que pugui haver-hi algun recurs contenciós contra l'adjudicació, però davant d'aquest... Sí que des de cert, sí que hi ha els mecanismes d'accelerar la licitació a través d'un procediment negociat sense publicitat, no cal entrar en detalls aquests molt tècnics, però que sí que tot el que estigui a les nostres mans per accelerar aquesta obra ho farem. David Vila, director d'Aigües Ter Llobregat, moltes gràcies per venir fins aquí. De fet, he de dir que sempre que hem convidat Aigües Ter Llobregat s'han assegut aquí, cosa que he de dir que no fan totes les empreses amb qui hem intentat contactar. Per tant, li agraeixo molt que hagi vingut fins aquí. Perfecte, si hi ha alguna novetat i creieu oportú compartir-la, així és. Bé, durant el 2024 xerrem. Perfecte. I si veiem que no han començat les obres, el tornem a cridar. També està bé.